Molt bona nit a tots, benvinguts a esta nova temporada de Raonem, un espai que torna a la graella de Levante Televisió per a recuperar aquest fòrum de debat del que ens afecta als valencians i les valencianes en un moment en el qual estaran d'acord, les notícies se solapen, les xifres s'entrecreuen i cada dia és necessari parar i ordenar diverses vegades totes les dades objectives que tenim per a digerir el que està passant i què podem esperar del dia següent. Vivim en la urgència, l'emergència, quasi atravessant els dies com podem, i Raonem torna. Va néixer amb esta televisió i sempre ha estat molt vinculat a entendre el que passa a les nostres comarques. L'actualitat local i propera ara passa per una crisi sanitària que també és global. En el pitjor moment, en el nombre de contagis, de morts i d'estrès hospitalari a la comunitat valenciana, cal adaptar mesures. Vivim una situació greu, sense pal·liatius, ho ha dit este matí la consellera de Sanitat, Ana Barceló, i per altra banda el ministre Salvador Illa ha tornat a insistir en que les mesures que estan en vigor són suficients per a combatre l'increment de casos. Responsabilitat social, més vacunació, més ajudes als afectats van ser les tres claus que el nostre convidat d'avui va apuntar el passat diumenge per a combatre esta crisi. I governar en l'emergència fa que un missatge que va entonar fa apenas 2 dies, avui dimarts, tinga que ser matisat. Saludem ja al president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. Bona nit. Hola, molt bona nit. Gràcies per estar avui així en un dia tan complicat. Moltes gràcies a vosaltres. I els dies a la fi hi ha que viure'ls tots. I donem les gràcies també als nostres companys perquè anem a tractar d'ordenar la informació de les últimes hores i també la que ens espera en les pròximes jornades amb la companyia de dos grans professionals del diari Levante, el Mercantil Valenciano. Sotsdirector Alfons García, benvingut, Alfons. Hola, bona nit, Sílvia. La periodista Julia Ruiz. Hola, bona nit. Gràcies per estar avui així. El diumenge, com deia el president, va dir literalment si és necessari, la Generalitat adoptarà mesures encara més restrictives. I és el cas d'avui que ha sigut ja necessari. Tancament de l'hostaleria, tancament també de gran part de comerços a partir de les 6 de la vesprada i tancament d'instal·lacions esportives. I jo li pregunto directament per què aquestes mesures en concret, president, i per què ara i no abans? Bé, mire, aquestes mesures ara són d'alguna manera la frontera que ens pot ajudar a frenar esta curva. Totes les mesures al final tenen conseqüències. Així no hi ha recetari i per tant no hi ha una solució que immediatament doni definitivament resultats, perquè hi ha mesures que en uns llocs s'han donat, en altres no donen. Esta és una lluita contra una pandèmia molt desconeguda, que hi ha coses que encara no coneixem i el primer que hem d'assumir és la nostra fragilitat, la nostra realitat. Nosaltres no sabem tot el que passa en aquesta pandèmia. I en cada moment el que intentem és adaptar-nos a la circumstància i donar la millor resposta. En aquests moments és cert que cal utilitzar el màxim de recursos restrictius perquè estem en una situació, diguem-ne, límit sobretot en allò que és fonamental i és en la resposta sanitària. Hola, bona nit, president. Sabem que la decisió d'adoptar un confinament domiciliari no és del govern valencià, depèn del govern d'Espanya, però en el cas que poguera, la situació seria per adoptar un confinament domiciliari tal com estem? Si poguera el govern valencià, prendria aquestes mesures? Mire, el confinament domiciliari té moltes conseqüències, com altres. Avui hem pres una decisió molt dura i és que tot el que significa el sector de l'hostaleria, importantíssim per a la comunitat valenciana, quasi 200.000 treballadors i treballadores, que no és una qüestió que se pugui prendre arbitràriament. Estem parlant de la vida de moltes persones, de moltes famílies. Per tant, cada mesura hi ha que prendre-la en totes les circumstàncies i serenament. I respecte al confinament, el que hi ha que dir és que el confinament també té unes conseqüències i no és neutre, i en aquest sentit és cert que ara estem en semiconfinament. Mire, pràcticament la meitat del dia no se pot eixir al carrer, però així hi ha un concepte que és el bàsic, que és la corresponsabilitat. La immensa majoria de valencians, en el confinament va ser el 92% i ara és la immensa majoria de valencians i valencianes estan complint en les normes que se diu. Però només que una xicoteta part no complís, que en un moment determinat, i moltes vegades no complís perquè
són moments de relaxació. No n'hi ha que tampoc, diguem-ne, estigmatitzar les persones que en un moment determinat prenen la malaltia, faltaria més. Però és veritat que en un moment determinat qualsevol relaxació després d'un any, és que jo entenc el cansanci, després d'un any és veritat que hi ha moments determinats en què en l'àmbit sobretot social i familiar, que és on el 60% dels casos se produeixen, hi ha una certa relaxació. Ara, per tant, en estos 15 dies, ara tenim 2 setmanes que són decisives per intentar frenar la curva i per això hem posat totes les mesures al nostre abast. Però el confinament és diguem-ne, la situació extrema, perquè el confinament té conseqüències, com va tindre en els xiquets, en els majors, és que té conseqüències psíquiques, psicològiques, físiques i després també econòmiques i socials, perquè aquesta dicotomia entre economia i salut no és una dicotomia com a tal. És que moltes qüestions que finalment són de caràcter econòmic acaben afectant desde el punto de vista de la salud. Sí, presidente, acaba de decir hace un momento que estamos en una situación límite en cuanto a respuesta hospitalaria, ¿no? Respuesta de la sanidad pública valenciana. ¿Puede explicar un poco más en qué situación estamos, cómo nos encontramos? Porque por un lado, usted ha comentado en alguna ocasión que lo que es la asistencia de camas y de material sanitario sí que habría suficiente, pero tenemos un problema con los recursos humanos, con el personal sanitario. ¿En qué situación está ahora mismo la comunidad? ¿Y hay alguna alternativa, algún plan B en el caso de que aumenten los contagios entre el personal sanitario o no haya, o se agoten las bolsas? Bueno, las bolsas prácticamente están agotadas. Realmente usted ha descrito bien el momento. El momento es el que en infraestructuras podemos aguantar, pero es verdad que el esfuerzo extraordinario que está haciendo todo lo que es el espacio profesional sanitario es brutal. Y claro, hay un cansancio enorme. Y por tanto, por eso tenemos que ser más corresponsables aún desde el ámbito nuestro, desde el ámbito de los ciudadanos, del ámbito de las personas que al final tenemos que contribuir para que aquellos que están trabajando duramente, con casi 4.000 personas en estos momentos residenciadas en nuestros hospitales, que les están dando cobertura, pues que les ayudemos para no generar mayor tensión. Y nosotros en este momento no tenemos capacidad, no económica, sino tenemos capacidad porque no existen más personas. Si hubieran más profesionales, más médicos y más enfermeros o enfermeras y tal, se podrían contratar. De hecho, contratamos 10.000 en los últimos meses, pero es que ahora, en estos momentos, hay una falta de profesionales que no solo le afecta a la sanidad valenciana, le afecta en general a la sanidad española e incluso a la sanidad europea, ¿no? Bien, pues en estas circunstancias lo que tenemos es que, por una parte, dar el máximo apoyo posible a los profesionales, también hacer capacitar una fórmula para que puedan descansar, porque es necesario que descansen, y por otra parte, bueno, pues intentar blindarles ante el COVID. Por eso la vacunación de una manera prioritaria va a las residencias, a los sociosanitarios, pero también va fundamentalmente a los sanitarios. Se había empezado ya a vacunar a una parte importante de los sanitarios. Desgraciadamente no podemos continuar esta velocidad que habíamos ya adquirido en la Comunidad Valenciana, que era la comunidad que prácticamente ha vacunado el 90%, más del 90% de todas las vacunas que tenía, pero ahora en este momento, claro, con la dificultad del recorte de vacunas, pues tenemos que ir más despacio. Yo espero que en las próximas semanas la farmacéutica cumpla, Pfizer cumpla, y si cumple, pues podremos volver a tomar esta velocidad fundamental, sobre todo porque es básico vacunar e inmunizar los hospitales. En el momento que todos los profesionales de sanidad también estén inmunizados, tendremos de luego más capacidad de respuesta, igual como también en el momento que las residencias estén inmunizadas, pues habrá menos letalidad, claro. President, amb l'actual decret de l'estat d'alarma, el marge de maniobra de les autonomies és limitat, es poden prendre mesures, avui tenim l'exemple, però demà es reunís el Consell Interterritorial de Salut i jo voldria saber què es traslladarà des d'ací, des de la Comunitat Valenciana. Mire, nosaltres el que hem plantejat sempre és que hi ha que adoptar mesures des de la serenitat i des del rigor i des d'una posició sensata, no? Entrellat, perquè no es tracta de tindre una capacitat impulsiva de generar mesures, perquè el problema fonamental que hem tingut durant tot aquest temps probablement no és tant les mesures sinó com el compliment de les mesures.
Clar, si nosaltres tanquem ara els bars i allò que se fa als bars se fa en els domicilis privats, no solucionem el problema. El problema és la conscienciació col·lectiva que hem de tindre de buscar una solució que atengui al principi bàsic, i és que hi hagi una restricció efectiva en les relacions personals. I aquesta és la qüestió. I clar, això va en contra de la nostra manera de ser, va en contra de la nostra cultura, de la nostra vida, i aquest és el problema que tenim, no? Però ara ho hem de fer, i ara ho hem de fer d'una manera absolutament determinant. Si en aquests 14 dies ho aconseguim, a poc anirem no només disminuint la xifra de contagiats, sinó que anirem avançant cap a aquest gran objectiu que ara el tenim. L'any passat no el teníem, ara el tenim perquè ara tenim la vacuna, tenim les vacunes, i per tant, d'ací uns mesos tardarem un poquet més o un poquet menys, ojalà menys, però tenim ja una garantia de que superarem la pandèmia. Per tant, si sabem que l'anem a superar en els propers mesos, ara és exigible un darrer esforç. Ho ha dit vostè, se pot traslladar, correm el perill de tancar els bars i traslladar aquestes quedades a un domicili particular amb 6 persones. Vostè creu que el toc de queda pot ser una ferramenta útil per a limitar aquestes relacions socials? Ajuda un poquet a reduir encara més. Ara són les 10, però bueno, nosaltres, si hi ha l'oportunitat, i nosaltres demà ho demanarem, nosaltres demà demanarem que les comunitats autònomes tinguin més capacitat d'intervindre en algunes qüestions que en aquest estat d'alarma no estan previstes, però si aconseguim que se baixe l'horari del toc de queda, per dir-ho d'alguna manera, i alguna altra qüestió que se pugui plantejar per donar més capacitat d'autonomia a les comunitats autònomes, jo crec que serà positiu. President, mentre arriba aquest moment de superació de la pandèmia del que parlava, el que tenim és una situació ara per ara molt preocupant. Les dades que ha donat la consellera de Sanitat este matí situen el percentatge d'ocupació dels llits de crítics que s'està acostant al 80%. Estem en una situació propera al que podríem parlar, entre cometes, de col·lapse en aquestes circumstàncies. N'hi ha algun pla, algunes mesures extraordinàries si s'arriba a aquesta saturació i ocupació vora d'un 100% en les unitats de cures intensives? Bueno, en aquest moment el que hi ha és una suplementació de llits en tots els hospitals. Hem posat en marxa els hospitals annexes de campanya que tenim en els 3 hospitals de referència a la Comunitat Valenciana. També, sobretot, s'ha posat en marxa la unitat d'acció en la sanitat privada, per tal també d'atendre a aquelles persones que no són Covid però que tenen malalties greus, i tot el sistema està absolutament harmonitzat i en una unitat d'acció fonamental, no? I aquest és l'espai que tenim, no? Buscar la màxima cooperació, la màxima col·laboració, les màximes sinergies per a que, sobretot, el pacient, la persona que arriba a l'hospital tingui la millor atenció possible. I en aquests moments estem ahí. Jo crec que en aquests moments sí que hi ha capacitat de resposta. El que és evident, ho comentava abans, quan la pregunta de Júlia, perquè té que veure els recursos humans. A mi en aquests moments me preocupen més els recursos humans per tot l'esforç que estan fent que els propis equipaments, que els equipaments hi hauran. Ara tenim uns equipaments que no teníem al començament de la pandèmia, no només de llits, que tenim els 3 hospitals de campanya annexes als hospitals de referència, tenim també l'ampliació de l'antiga FE, i podem tindre encara més espais, no? en tot l'àmbit de la comunitat. El que passa és que realment el punt crític són els recursos humans, són les persones, són els metges, són les infermeres, perquè al final ahí és on l'assistència pot tindre alguna disfunció greu. Presidente, hablaba del cansancio un poco de la ciudadanía. ¿Existe un cansancio también en el ámbito de la gestión pública? ¿Cree que este es el peor momento, el momento más crítico de su gestión como presidente? Bueno, sin duda. Sin duda, este es el momento en el que estamos intentando sacar toda la energía que nos pueda quedar. Y energía nos queda y vamos a seguir hacia adelante, porque ahora es en el momento que tenemos que tener la mayor fortaleza, porque efectivamente es el momento más complicado, más complejo. Es un momento en el que tenemos pues una radiografía de la situación de los hospitales muy grave, y en estas próximas semanas pues tenemos la conciencia de que vamos a vivir los peores momentos.
En cualquier caso, ya digo, esto se combina con que ahora ya hay solución. O sea, hace unos meses, incluso con una tensión menor, no teníamos la solución. Y ahora la tenemos. O sea, ahora lo que se puede decir es que va a haber superación de la pandemia. Lo que pasa es que tenemos que hacer todo lo posible para que nadie se quede en el camino, y se van a quedar desgraciadamente mucha gente. O sea, vamos a intentar que se quede las menores personas posibles en el camino, y para eso tenemos que hacer un esfuerzo colectivo. Yo, en absoluto, cuando yo hablo de corresponsabilidad, no quiero quitarme responsabilidad. Lo que quiero es simplemente que sepamos, que seamos conscientes de que es una cuestión de todos y de todas. Es que es de todas las personas, porque al final hay muchas decisiones que son nuestras decisiones, y afortunadamente son nuestras decisiones. Yo no creo ni en un Estado policial ni en un Estado totalitario, y yo creo que muchas personas pues son conscientes de esta realidad y lo están haciendo desde el primer momento, la inmensa mayoría. Hay una cosa que Kant decía que es una cuestión de principios, ¿no? que es el imperativo categórico. Oiga, las cosas que están mal, no hace falta que nadie te diga que están mal, porque están mal. Y por tanto tienes que actuar en consecuencia. Y yo creo en la responsabilidad personal de cada uno. Y en esto nos la jugamos, sinceramente. President, si em permet, un factor sorpresa en la situació actual. Ho he dit perquè no sé si després de la primera onada n'hi ha hagut com una relaxació tant de la població i no sé si també de les administracions públiques en pensar que la situació s'havia superat i ens hem deixat de fortalesa i capacitat de resposta. Pot haver, hi ha hagut, i segur que ha hagut una certa relaxació, però és cert també, com vostè ja en l'inici de la seva pregunta, hi ha hagut un factor sorpresa. No així, en tota la onada en estos moments en Europa hi ha un cert factor sorpresa. En un mes, Irlanda ha passat de 73 casos per 100.000 habitants a 1.400. Aquells països que millor ho havien fet, Portugal, Àustria, Països Baixos, països que havien estat referència nostra de com fer les coses, ara estan en pitjors condicions que nosaltres, que ja estem prou mal, no? Vull dir que sí que és veritat que probablement no se sap encara molt bé. Jo es parla de les noves cepes, però el que està clar és que la capacitat de contagi que hi ha hagut, probablement també en qüestions climatològiques, no ho sé, que hi ha hagut en el darrer mes de desembre ha sigut molt impactant, perquè no és només els Nadals. On comença a esbrinar-se, quan ara es fa la projecció dels epidemiòlegs i dels experts, és precisament al principi ja de desembre. O sigui, el mes de desembre ha estat un mes en el que hi ha hagut un creixement exponencial dels contagis. És difícil prendre mesures, entenc, per part de les administracions amb aquest factor sorpresa i aquesta incertesa que no es pot controlar, no? Bueno, ja dic que en aquests moments hi ha pocs exemples de lo que és una gestió de la pandèmia que tinguin el recorregut des del principi fins al final en un aspecte satisfactori, perquè els millors països que ho han fet han tingut errades també considerables, no? I és cert que ara tots estem mirant l'exemple de Xina o els exemples de Corea, que són un poc els països que li han donat més resposta, no? Però també hi ha que veure el que ha passat anteriorment, el que ha passat en els virus, els primers coronavirus abans del Covid-19. Ahir hi ha moltes circumstàncies que encara desconeixem. Quan tens la sort de poder parlar amb molts d'experts i tal, també ells mateixos donen compte d'una situació que té una enorme complexitat i que ens va costar esbrinar absolutament tot, no? I ha sigut més difícil la gestió de la segona i la tercera onada, personalment, no sé si per a vostè, en no sentir el suport d'una part del seu govern? És a dir, en el sentit de que demanaven altres mesures o reivindicaven públicament altres mesures diferents a les que vostè estava prenent en aquest moment. No sé si s'ha sentit en ocasions a soles. No, jo crec que és una crisi tan complexa, és una crisi
tan profunda, amb tantes incerteses, que jo entenc també que els propis grups polítics patisquen o patim tots aquesta situació i per tant cada un vol aportar. Jo ho intento veure sempre en plan positiu, en un pla positiu, pensant que cada un vol aportar la millor solució i crec que ha de ser així i per tant, bé, poden haver diferents mirades. Jo sempre he pensat que el fonamental era tindre una mirada el més serena possible i entenent la pandèmia des d'una visió global, des del principi al final, i no atenent als cants de sirena oportunistes en cap moment. Pero ¿no cree que esto se puede trasladar a la ciudadanía, a esta división de opiniones entre partidos que forman parte de un mismo gobierno, solicitando medidas tan dispares, o una parte del Consejo, como usted mismo, defendiendo que los colegios son espacios seguros, por ejemplo, y otra parte de ese gobierno, por lo menos de un partido que lo sustenta, diciendo que se cierren los colegios? ¿No cree que eso pueda generar más incertidumbre entre la ciudadanía? Sí, no, yo creo que el ruido en este aspecto, sea dentro del gobierno, la oposición, en general, en los agentes sociales, económicos, todo el ruido no es bueno en esta situación. Pero yo entiendo, yo respeto las opiniones que los distintos grupos políticos van planteando e intento sacar lo mejor de cada uno de ellos, en el sentido de que, cualquier propuesta hay que analizarla, hay que verla y después hay que decidir. Y yo creo que los colegios en este momento son unos espacios seguros, de los más seguros que tenemos, pero cuando hay algún tipo de situación se atiende, se actúa en consecuencia. Pero claro, es que por lo que hablábamos antes de que las medidas tienen consecuencias, es que la consecuencia de cerrar los colegios tiene un efecto en la igualdad de oportunidades y en la capacidad de crecimiento personal de los niños y de las niñas, de los jóvenes, muy importante. Es que la presencialidad, sobre todo en el ámbito más infantil, ¿no? y adolescente, es fundamental. Es que la escuela no es simplemente una factoría de generación de conocimientos estancos. La educación tiene que ver con la sociabilidad, con el encuentro con los demás, ¿no? Por tanto, yo creo que ha sido una muy buena decisión, sinceramente, el abrir los colegios, continuar abiertos los colegios, tomar las medidas oportunas y que además los niños y las niñas, sobre todo en estos momentos, son un vector, un agente extraordinario a favor de la prevención, porque han tenido una actitud muy propositiva y una actitud muy activa a favor de la lucha contra la pandèmia. Podem dir que és un dels sectors d'edat que més interioritzat tenen això de la conscienciació, per suposat. Parlant de conseqüències, parlem de conseqüències econòmiques. Tenim per ahir una infografia que resumís el pla Resistís que ahir va presentar el president de la Generalitat, dotat en 340 milions d'euros, 4 grans blocs, ajudes directes a empreses, autònoms i treballadors afectats per ERTOs de llarga duració, ajudes també específiques a sectors més perjudicats per les restriccions, nous instruments financers de l'Institut Valencià de Finances i fons de cooperació Covid que es va acordar entre diputacions i ajuntaments. President, li pregunto, són unes mesures que estan basades en un intens diàleg en els agents socials. D'on hi seran els diners? Provenen tots d'aquests fons europeus que estem esperant i que la Comissió Europea ja ha dit que arribaran, però arribaran a partir del segon trimestre de l'any? Bueno, en primer lloc, nosaltres tenim en aquests moments un suport clar de la Unió Europea i del Govern d'Espanya en el REACT, que és un dels dos grans fons, un que és el Next Generation EU, que són els projectes cara al futur, els transformadors, dels quals també avui hem presentat una sèrie de projectes junt amb grans empreses valencianes i xicotes empreses valencianes, i per una altra banda tenim el REACT, el fons en el qual nosaltres ens anem a subministrar recursos precisament per a fer front a aquells sectors que més estan patint la pandèmia. Perquè, clar, quan es tanca l'hostaleria no és una qüestió simplement capritxosa, se fa perquè se pensa que és un espai de sociabilitat que hi ha que intentar, d'alguna manera, generar una frontera per tal de que els ciutadans no tinguin aquest espai, no? Però el que està clar és que per a nosaltres tot el sector turístic valencià és fonamental, representa més del 15% de l'ocupació
i per tant tenim que donar resposta a aquests sectors, no només el del turisme, per exemple tot el sector de la festa, que porta un any i mig, que són molts de subsectors artesans que porten molt de temps sense poder fer la seva activitat, o el sector de l'oci nocturn. Per tant, el que es tracta és que els sectors més afectats per la pandèmia i per les decisions preses de la restricció finalment tinguin un suport. És el pla més important que s'ha fet per cap comunitat autònoma en Espanya. Probablement algunes de les mesures que s'han pres per part del govern valencià haurien tingut que estar preses fins i tot pel govern d'Espanya, però en qualsevol cas, nosaltres el que volem en aquests moments és donar-li el màxim suport possible dins de les nostres possibilitats a aquells autònoms que estan en una situació de màxima dificultat, als treballadors que estan en ERTE i que estan només cobrant el 70% i el 30% no l'està cobrant. Estem, per tant, intentant ajudar també a totes les empreses que són viables i que no poden en aquests moments tindre la solvència suficient per a garantir-se. Hi ha una qüestió fonamental i és, què és l'objectiu d'aquest pla? Resistim vol dir precisament això, resistir en una situació de màxima dificultat en este parèntesi que anem a viure. I per tant, aquelles empreses que eren rentables, que eren viables fa un any, al final del 19, hem de garantir que puguen continuar quan passi el parèntesi. Quan tanquem el parèntesi, hem de garantir que puguen continuar. I aquest és l'objectiu d'aquest pla, molt ambiciós, i és un pla en el que vull agrair. En primer lloc, l'acord social, l'acord permanent des del principi de la pandèmia. Si hi ha un agraïment profund que vull fer és precisament als empresaris i als sindicats que en tot moment, des del primer moment, han estat donant suport i donant les seves idees. I crec que això és molt important per a cohesionar la societat. I també els grups polítics, que més enllà de les baralles, crec que en general hi ha hagut un comportament molt integrador, i això és fonamental. M'agradaria que continuara així, sé que és molt complicat, però és fonamental. I en aquest sentit, la cohesió de la societat valenciana és un element clau per eixir de la pandèmia i superar aquesta situació i també reactivar l'economia. Parlava fa un moment de que alguna d'aquestes mesures les hauria d'haver pres o possiblement les hauria d'haver pres el govern d'Espanya. Creu que ha faltat lideratge o coordinació en esta segona i tercera onada per part del govern central? No sé si pensa que s'ha demostrat que som un estat federal que no se termina de creure que és això o autonòmic, no? Falten coses, no? Falta capacitat d'organització, no? De totes, és com 17 governs actuant cadascú d'una manera i sense formes a voltes de relacionar-se. Home, jo crec que el que passa que és cert, que hi ha alguns mecanismes que encara no estan ben engraçats. Això és així. L'estat autonòmic, que té una visió federalitzant però que no acaba de ser un estat federal, té alguns problemes de gestió per compartir finalment decisions i per poder d'alguna manera plantejar una governança molt més adaptada a lo que és la realitat del país en aquests moments. Però així i tot és cert que en aquest temps hi ha hagut més cogovernança que mai, hi ha hagut més avanç federal que mai en els darrers anys de la democràcia. Però ara estem en un moment en què jo crec que hi ha que avaluar l'últim estat d'alarma, espero que això es faci, que crec que més pront que tard que hi ha una conferència de presidents i s'ha d'avaluar aquesta situació. Però jo quan me referia que hi ha qüestions que s'hagueren pogut adoptar també vull ser just. El govern d'Espanya ha posat les mesures més importants que també s'han portat en una crisi d'aquestes característiques, com la crisi, ojalà la crisi anterior financera s'hagués fet. Els ERTOs i tot el que són les ajudes als autònoms han sigut fonamentals. Per això és cert que en aquests moments hi ha una capacitat de resposta major que mai havia hagut. Nosaltres el que hem de fer és completar-la, però també és cert que hi ha alguns sectors concrets de l'economia als que se'ls ha produït una situació d'angoixa major que crec que en termes generals de país s'hauria pogut arribar un poc més enllà. Però en qualsevol cas, jo crec que sí que s'ha fet un esforç i ojalà además se continuï en el tema dels ERTOs, que és bàsic, perquè si no hi ha hagut els ERTOs o no hi ha hagut el cese dels autònoms o els ICOs, hauria sigut molt difícil. Ara necessitem en qualsevol cas reforçar aquesta posició i espero que el govern d'Espanya ho faci. Presupuestariamente, porque los presupuestos de la Generalitat, claro, se elaboraron en un periodo
que no era el que tenemos en estos momentos, ¿no? Aunque es verdad que estaban pensados para la reconstrucción y eran presupuestos contra la COVID, ¿no? Pero no sé si, dado cómo está evolucionando todo, pueden haberse quedado desfasados los presupuestos actuales, ya que la situación es peor que la que había cuando se elaboraron. Bueno, en ese sentido la noticia positiva es que nosotros esperábamos obtener menos recursos del RIA que finalmente hemos obtenido. Creo que además es una buena noticia respecto al planteamiento del Gobierno de España, al que yo le agradezco profundamente que haya cambiado la visión histórica que se había tenido en los últimos años respecto a la financiación. Ya hay un avance en la financiación autonómica de hecho, y es lo que se ha hecho con el reparto del fondo COVID y lo que se ha hecho ahora con el RIAC. Yo creo que son dos mensajes muy claros de ya una nueva visión de la financiación autonómica, y en ese sentido pues ahora tenemos un montante de recursos mayor dentro de nuestra gran dificultad, pero ya tenemos un montante mayor del que habíamos planteado en el presupuesto inicialmente para poder hacer frente a esta situación límite. Lo que está claro es que el presupuesto ya estaba todo vinculado precisamente a la lucha contra la pandemia y con la recuperación, y ahora lo que se trata es de desarrollar al máximo el presupuesto, y sobre todo en un aspecto que no está en gran parte dentro del presupuesto, y es todo lo que es la aportación de los fondos europeos en el New Generation EU. Hoy, como decíamos, hemos firmado un acuerdo de apoyo a las empresas valencianas que significan propuestas de más de 5.000 millones, que todas probablemente no serán aceptadas, no podrán pasar todos los filtros, pero que algunas seguro que lo pasan. Y eso es generación de nueva economía, de transformación del modelo y de avance para empleos de calidad. Porque eso es lo que se trata ahora también. Aquí tenemos que estar, por una parte, en las urgencias, que las urgencias básicas es desde luego salvar vidas, y las urgencias básicas es el sistema sanitario y de protección social a las familias y la protección económica, pero al mismo tiempo tenemos que pensar en el futuro, porque tenemos una gran oportunidad. Los fondos europeos nos permiten una gran oportunidad de resetear un poco el modelo económico y social de la Comunitat Valenciana. Queden apenas 3 minuts, companys, si voleu aprofitar per a llançar alguna pregunta de l'àmbit polític, econòmic o sanitari, Alfons. A mí me agradaría saber si piensa que la fi de la gestió de la pandemia y la gestió de recursos de la Unión Europea marcará políticamente el que puga ser el final de legislatura y electoralmente el que vinga. Vull dir, té por que que no arriben els fons europeus dels que no parem de parlar, i que això suposa una frustració de la ciutadania, i això suposa també uns resultats electorals que no serien els satisfactoris per al botànic. Mira, en primer lloc, en aquests moments a mi l'únic que me preocupa de veritat, o sigui, l'únic que sí que de veritat em dona por és la situació sanitària i tot el que això representa. Això és el que em preocupa, m'ocupa i me trau la son. A partir d'ahí, qualsevol càlcul electoral en aquests moments em queda com si estigués en Marte, per dir-ho clarament. És que em queda tan lluny que no és el plantejament que faig. Jo intento viure cada dia en la màxima intensitat, donant tot el que puc perquè se superi la crisi sanitària i que posem en marxa la reactivació econòmica. I més enllà d'això hem d'aprofitar totes les oportunitats, i ara tenim la gran oportunitat que són els fons europeus, no només per fer front a les debilitats que té el sistema en aquests moments, sinó sobretot també per a canviar-lo, per a transformar-lo i per donar sobretot esperança als joves. I no podem estar en aquesta situació d'angoixa i sobretot pensant que el que vindrà després serà pitjor. No té que ser pitjor, és que té que ser millor, pot ser millor. I això ho dic el pitjor dia, però jo tinc una confiança absoluta en que les coses aniran a millor. El que passa és que això no és una decisió unilateral de ningú ni se fa per decret. Això és un poc creure en aquesta consciència de la manera de ser dels valencians, que en els pitjors moments de la història sempre han tret el millor de si mateixa, han mirat endavant, han buscat el seu lloc, i crec que en aquests moments, malgrat totes les dificultats, això passarà. Estem en els pitjors mesos, però això passarà. Ara
hem d'aprofitar totes les oportunitats en els fons europeus i també les oportunitats que hem de construir entre nosaltres. Jo crec absolutament en aquesta societat, però no és un eslògan, és que és la veritat, és que m'ho crec, perquè si no, no seria president de la Generalitat. Jo crec en aquesta societat i crec que ara demostrarem els valencians el que som. En el moment de la máxima dificultad demostraremos lo que son. Yo no le voy a preguntar por el cálculo electoral, pero sí por el presente de la Unión del Botànic. ¿Aguantará el Botànic? Ya no le pregunto si esta prueba de bombas, le pregunto si esta prueba de COVID, porque está claro que hay unas diferencias que se han transmitido, que creo que son innegables, pero ¿va a aguantar ese tripartito? Bueno, a prueba de COVID no hay nadie, porque incluso haciendo las cosas bien la gente se contagia, las personas se contagian. Es decir, nadie está en estos momentos blindado. Hasta que no encontramos la vacuna, no ya administremos a todo el mundo la vacuna y tengamos esa inmunidad colectiva que ojalá tengamos en el verano, pues hasta ese momento nadie está inmune. Lo que está claro es que este gobierno tiene claro que lo más importante es la superación de la pandemia y la reactivación económica y social, y que nadie se quede al margen. Yo creo que eso es lo que une de verdad a este gobierno, a pesar de las diferencias que pueden haber en momentos determinados. Pero yo creo que muchas veces los sentimientos de cohesión están mucho más presentes de lo que parece. Porque, sinceramente, al final los gobiernos de coalición pues tienen que convivir, tienen que cogestionar la diversidad, pero en nuestro caso hay que tener en cuenta que con las circunstancias tan adversas hay que tener en cuenta que ha sido mucho más sólido este gobierno del que se podía pensar. Això és el que volem, que hi hagi unió en lo important, malgrat totes aquestes escenificacions que vivim a les xarxes també de diferents opinions i diferents visions. Ha sigut honest, li ho agraïs, que president, les coses estan mal, estem en una situació greu, però també li agraïs que hagi llançat aquest missatge de confiança. Necessitem els valencians cert fil d'esperança al que agarrar-nos fortament, i podem fer-ho, no? Clar que sí, de veritat. Bueno, a banda ja saben això, no? Que ser pessimista no serveix per a res. Ser optimista almenys te dona una visió d'una frontera que vols alcançar, no? Jo crec sincerament que fins i tot aquests dies tan roïns n'hi ha que viure'ls. N'hi ha que viure'ls. Els humans tenim una vida que és curta. En el major dels casos hi ha gent que arriba molt més enllà, però al final la vida és curta. Per tant, no tenim que perdre ni un dia. I els dies roïns els tenim que aprofitar perquè segur que dels dies estos també aprenem. I de veritat crec que clar que hi ha esperança. Com no va haver esperança? Estem en una societat que, a pesar de totes les dificultats notables que veuen en les societats del passat, de les pestes que mataven a milions de persones i que no hi havia resposta, i fins i tot el problema que hem d'assumir també és que som uns grans privilegiats. Mireu el que passa en el món en aquests moments i com se fa la distribució de les vacunes, i nosaltres tenim esperança perquè la vacuna sí que arribarà en els propers mesos per a la immensa majoria i podrem aconseguir aquesta capacitat d'immunització. Hi ha altres països que malauradament no serà així, no? I per això també una de les mirades que ara hem de tindre també és veure com se pot fer justícia en el món, perquè al final tot això, tota l'arquitectura d'esta societat ha d'estar basada en valors, i això és un element clau. I per això ara és un moment també d'apel·lar a aquests valors comunitaris, solidaris, aquests valors humans que són els que han de sustentar l'eixida de la crisi. Que les xifres milloren, president, que no tornem a tindre com avui un dia de rècords. Gràcies per estar avui així, una abraçada i bona nit. Moltíssimes gràcies a vosaltres, una abraçada i bona nit, sobretot als telespectadors, que jo sé que avui hi ha moltes persones que ho estan passant pitjor que ahir. Hi ha moltes famílies que en aquest moment estan molt preocupades perquè tenen els seus malalts. Una abraçada a tots ells i només dir-los que farem tot el possible per ells.
Gràcies també als companys de Levante, el Mercantil Valenciano, Alfons García i Julia Ruiz. Vos llegim a partir d'esta nit i demà també al paper. Fem una pauseta i tornem de seguida amb l'alcalde de Paterna per a parlar, malauradament també, de xifres, però també de projectes il·lusionants.